Hi havia una vegada quatre criatures que vivien en nius separats. El pernilet, el pepito, el drac malvat i el franquí. Un cop l'any se troben els ous de les fades per realitzar la dansa dels nanos. Aquesta dansa porta l'alegria i la felicitat a tots els nens i nenes del món. Va arribar el dia de trobada i aquest va ser ben especial. Hola, criatures! Hola, com esteu? Superbé! He portat pizza per a tots! Esteu preparats per ballar la dansa dels nanos? Sí! Però falta el Franqui, que estrany que arribi tard. Criatures, mireu que us porto correu al llibre. Què és això? És la màquina del temps. L'he trobat en el museu, la voleu provar? Però hem de ballar la dansa. Tenim temps, encara ens queden 10 minuts. Doncs engeguem-la, no perdem més temps. En Franqui va engegar la màquina, les quatre criatures van desaparèixer. Esteu tots bé? Crec que sí. Sembla la masmorra d'un castell. Crec que el viatget era la mitjana. No, hi ha la màquina del temps. Com tornarem? Hem de sortir d'aquí. És impossible sortir d'aquí. Fa tres dies que estic aquí tancada i no he pogut sortir. Qui ets? Soc la princesa Jasmine. M'han castigat aquí perquè em vaig escapar del castell per anar tornant cap a mi. Tinc una idea. Quan vinguin els guàrdies els hi preparem una trampa. El Franqui va agafar el collaret de la princesa i just aquell moment les quatre criatures van desaparèixer. Quina calor! On som? Aquí hi ha un volcà. Crec que estem a la prehistòria. Ja hi ha mostres! Ni jo que sóc un drac, podria derrotar-lo. Sembla que ens diuen que no ens farà mal. Que simpàtics que són! No sé per què ens fa ni por. Segur que el T-Rex porta un collaret com el de la princesa. Crec que ho tenim que agafar. El T-Rex va ensenyar el collaret als cavernícoles. De sobte el va tirar al aire i quan el papito el va agafar van desaparèixer. Thank you.
hem de fer l'exercici 8. Qui són patates? Què hi feu aquí? A on estem? Esteu a la classe de tercer B de l'escola Teresa Miquel i Pàmies i estem fent classe de matemàtiques. Però aquí som. Som les criatures màgiques, encarregades de portar l'alegria a tot el món. Això ens ho van explicar quan érem petits. És veritat que la mestra ens va dir que us reuniu un cop a l'any i heu de ballar la dansa dels nonos? I també ens van ensenyar la dansa. Sabeu ballar la dansa? Sí! Doncs la podem ballar perquè ja és hora del ball. Sonant la música, les criatures van desaparèixer. Els alumnes es van quedar molt contents. Seria un dia que mai oblidaríem. Les quatre criatures van menjar la pizza, feliços per l'aventura que acabaren de viure. I així, va ser com un any més, va arribar l'alegria a tots els infants del món.